Com cada any s'ha dut a terme a Empúria Brava una sardinada benèfica a favor de la Fundació Oncolliga Girona. Aquesta iniciativa, que ja és una tradició, té com a objectiu recaptar fons per a suportar les activitats i serveis que ofereixen aquesta entitat en l'àmbit de l'oncologia. Cada any ja és per norma fer aquesta sardinada. Aquest any hem comprat 120 quilos de sardina, 140 pans rodons i 600 ampolles d'aigua i 120 litres de vi. Més o menys és que cada any es fa més o menys la certa quantitat sempre. Aquesta sardinada és un moment de trobada i convivència on els participants poden gaudir d'un plat amb quatre sardines acompanyat d'un got de vi i un got d'aigua, i els beneficis obtinguts de la venda dels tiquets de la sardinada són destinats íntegrament a la Fundació Oncolliga Girona, que es dedica a proporcionar suport i atenció als pacients amb càncer i a les seves famílies. El tiquet val 5 euros i ja és un plat amb 5 sardines i un got de vi o un got d'aigua. I els diners, bé, nosaltres els diners sempre els aportem a Girona. I Girona és el que gestiona tot el que fa el Trueta i els metges decideixen amb què s'ho gasta. Sardina, va, tu! La sardinada ha aconseguit reunir un bon nombre de persones compromeses amb la causa. La participació activa de la comunitat és fonamental per l'èxit de l'esdeveniment i per aconseguir una aportació significativa per la Fundació Oncolliga Girona.